sóc en Joan Pons, un ésser humà que normalment fa música i la meva vida gira entorn de les freqüències sonores. Per això dic això de les freqüències, perquè en realitat quan vaig estudiar cine em vaig començar a obsessionar amb això de les textures, el so, i crec que això em va portar a acabar fent música d'una manera més concreta, que és el que faig ara. Però sobretot quan vaig començar a gravar m'inspiraven més les pel·lícules o les bandes sonores o fins i tot les textures dels ambients de so de les pel·lis del que havia estudiat que no pas la música. I no sé, una cosa em va portar a l'altra. Tot i que abans ja havia tingut grups de música, però és com que vaig començar a aplicar el que havia estat estudiant amb el món del cine en la música. Bueno, la relació amb en Lluís va començar també de conèixer-nos en concerts amb els de Sousa. Després jo vaig tenir la sort de produir-los, de gravar amb ells el seu últim disc i de conèixer-nos més bé i veure que eren uns personatges dignes de tot el meu respecte i estima i som molt, molt bona gent. I avui el que farem és jugar. Ell vindrà i tocarà cançons amb nosaltres, cosa que no hem fet mai, però que és com que s'obre una porta o una finestra i entra com un aire fresc, nou, i per nosaltres és molt excitant i espero que per ell també ho sigui i tenim moltes ganes de que arribi el moment.
Doncs això, la música per mi és una mica difícil d'explicar, no sé què és la música. Jo suposo que és com la meva nau espacial, no? És com si la meva vida si la vida necessita un sistema de transport, un tren, una nau, un cotxe, un avió, doncs la música és això. És la que m'està portant a conèixer gent, a fer coses, a créixer com a persona i a desenvolupar-me tant personalment com familiarment com espiritualment, o sigui que és la meva nau espacial, la música. Suposo que és molt difícil de saber les arrels com t'han influït, però suposo que és obvi que m'han fet créixer d'una manera, no d'una certa forma. I a casa meva sí que sempre s'ha estat amant de la cultura en general, no? De la música, del teatre, del cine, de la literatura. I suposo que això inconscientment doncs, ha fet que a mi m'interessés aquest món, suposo. Mallorca és una illa molt especial, i a mi em passa una cosa amb la Mallorca, que és que sobretot a l'interior, quan hi ha mar no, però d'on soc jo, que és la Segarra, em recorda molt el tipus de pobles, el tipus de paisatge, el tipus dels camps, i hòstia, em sento com molt pròxim a aquesta illa, no sé. I a part tenim molts amics aquí, que és fantàstic poder venir de tant en tant. Amb tu només quedo jo, tan sols un tros de vent que se'n va com tot a l'infinit. Amb molt d'esforç em faig sentir més lliure quan tot m'empeny al fons, a l'abisme. Conèixer-vos a tots és tan bonic que em fa viure, que em fa créixer i ser petit alhora. Llavors tempestes com tots els dimecres, moixons amagueu-vos que és tard i vol ploure. Amics de les plantes, amics de tots nosaltres, ningú ens treu mai les ganes de viure. Amb tot i la paciència de mossegar les ungles, amb aquesta peresa de l'aires tot una. Com molt abans somniaves, tan alt que no hi arribes, ningú ens treu mai les ganes de riure. Amb totes les coses que et fan sentir lliure, amb tan sols aquestes val la pena viure. Amb totes les coses
I